Ay, mierda, que no se acompaña. Yo no sé com va això. Macarena! Merda, que m'he girat. Anem a fer una visita a les instal·lacions de Radio Star, no? Ja que estem. Ja que estem. Acompanya'm, Edici Sánchez. Aquí, aquí. Sembla un rimdac, això. On és el teu lloc, Edici Sánchez? Ahí lo tenemos, aquest és el lloc d'Edici Sánchez i per aquí ens veiem. Hola, hola, mira, ja estic jo. Espera, que me'n vaig allà. Aguanta, corre. Ara veurem, mira, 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 el rebentat! Corre, corre, com es para això? Atenció, perquè se'ns ha anat l'olla, ara això mateix ho estem tirant per antena i estem gravant! Estem gravant el vídeo, Digi Sánchez. És algo que això no tornarà a passar mai més, de veritat. Passem un moment pel Facebook, aviam si ens han dit alguna cosa d'aquest Ais Locos, perquè, de fet, ara seria el moment de dir-ho. O no? Oi tant. Oi tant. Corta ja, corta ja, corta ja. Que si no s'ha ido la olla. Com es para? Com es diu, Sánchez, no sap com es para! No...